Crespo i la seva dona havien cobrat més de 100.000 euros de manera irregular. Bé, quan el Tribunal de Cuentas va dirigir-se a l'Ajuntament de Lloret per dir-li escolta'm, que els directius estan fent això, amb què es van trobar? Amb que l'alcalde de Lloret era el mateix Xavier Crespo que sortia en l'informe de la Sindicatura de Comptes. Això, vull dir, no m'ho invento, això... Mira, m'estan gravant, me podríem fer una altra demanda i no tinc més diners. O sigui, el tema va ser arxivat, el tema aquest, perquè a dia d'avui el 90% del que explicava l'informe Crespo ha prescrit. Avui en dia Xavier Crespo és president de la Comissió de Salut del Parlament de Catalunya. El cas de Josep Trias, alcalde de Blanes, és molt similar. Trias era directiu a l'equip gestor de l'Hospital de Blanes i es va convertir en alcalde, controlant el que feia els seus antics companys de treball. Quan va perdre les eleccions a l'Ajuntament de Blanes, Boi Ruiz va nomenar Trias com a cap del Departament de Salut de la província de Girona. Una de les seves tasques com a cap del Departament de Salut de la província de Girona és controlar el que fa l'equip gestor dels hospitals de Blanes i Calella, on, per cert, la seva dona és una de les més altes directives i, per tant, ho poden controlar tot molt de prop. Davant d'això, algú es preguntarà si la Generalitat és la que transfereix els diners a aquests consorcis, doncs tindrà alguna capacitat de control. Doncs és trist, però no n'hi ha cap capacitat de control. Quan van veure que els gestors i els alcaldes havien apostat per callar i no dir res, ens van posar en contacte amb formacions polítiques amb representació al Parlament perquè traslladessin aquestes preguntes que nosaltres estàvem fent per un canal parlamentari pensant que així els obligaríem a respondre. Doncs bé, la resposta de la Conselleria de Sanitat és que com que aquests hospitals no els gestionem directament nosaltres no tenim accés a aquestes dades i per tant no podem conèixer-les. És a dir, tenim que un parlamentari al Parlament de Catalunya, que en teoria és el lloc més representatiu de la sobirania ciutadana, doncs tampoc podem saber què fan amb els nostres diners. Algú ens va dir, quan nosaltres denunciàvem que no ens ensenyaven els informes, algú ens va dir, home, que no t'ensenyen els informes tampoc vol dir ni que no els tinguin ni que tot això sigui un robatori. Doncs bé, aquest mateix dilluns, un jutge va imputar per estafa, apropiació indeguda i malversació de fons públics al senyor Carles Manté. Es veu que quan aquest senyor va abandonar el CatSalut, un puesto molt rellevant en la sanitat pública, va fundar juntament amb la seva dona una empresa de consultoria estratègica en temes sanitaris. Doncs al cap de 8 dies, aquesta empresa va començar a rebre contractes de l'Hospital de Reus per fer feines de consultoria. En només 5 anys va facturar 800.000 euros en informes. El problema és que ningú ha estat capaç, ni els jutges, ni les auditores, ni el mateix alcalde de Reus, que és convergent, vull dir que tampoc és un subversiu, ningú ha trobat aquests informes que van costar 800.000 euros de diner públic. Doncs bé, aquest senyor, a més d'aquesta empresa, aquest senyor era fins fa 4 mesos president dels hospitals de Blanes i Calella. Per tant, crec que tenim ja no només el dret, sinó l'obligació de preguntar, senyors dels hospitals de Blanes i Calella, on són els informes? Ho continuarem fent. Quan diem que no callarem i que farem vídeos, doncs ens posarem a la porta dels hospitals i fins que no surtin els informes no pararem. Doncs, com deia abans, tot aquest descontrol, no us estic explicant una cosa estranya d'una comarca estranya, sinó que us estic explicant una cosa que passa a uns hospitals on funcionen uns controls que se poden aplicar a gairebé més de la meitat del sistema sanitari català. Hi ha una cosa molt clara, podem mirar els informes que sí que ha publicat la Sindicatura de Comptes sobre tema sanitari i és escandalós. Estan publicats allà i ningú ha anat a la càrcel, però només cal llegir-lo. Es salten els controls sistemàticament i ningú fa res. Qui ho ha de fer? Els mitjans de comunicació, els partits de l'oposició. No ho fa ningú. Només amb aquests informes haurien d'estar presos tots. Però bueno, això va passant. Us recomano que us ho mireu
perquè és molt interessant. Però, cuidado, moltes vegades quan tu parles del desastre que és la gestió pública, venen alguns i te dius, veus com la gestió pública és un desastre? Clar, i en això estem d'acord, certament. Estem d'acord, però és un desastre perquè no és veritablement pública. És un desastre justament perquè l'han convertit en una cosa opaca, en una cosa poc democràtica, és a dir, en una cosa que és una pantomima i no és una gestió realment pública. El que està fallant no és la gestió pública, sinó el que volen que creiem, el que ens volen vendre com a gestió pública. Bàsicament, sembla ser que aquesta gent el que vol, quan diuen el nostre denunciant, el senyor Via, menys controls, bàsicament el que volen és que els donem els diners, que ells facin els negocis, es reparteixin els contractes i que nosaltres ens quedem calladets. Cal estar molt atents a aquesta trampa, perquè ens la diran moltes vegades. El problema no és que la gestió sigui pública, el problema és que no és prou pública. El problema no és que vulguin fer negoci, el problema és que el negoci el volen fer amb els nostres diners, aquesta gent. Això és el que no podem tolerar. Que facin els negocis que vulguin, però amb els nostres diners no. Si els diners són nostres, estaran sota el nostre control i no en les butxaques d'aquesta gent. Aniré callant perquè m'estic escalfant i em fotran una altra demanda, millor que continuï la Marta. Moltes gràcies. Bé, hola, bona nit a tots i a totes. No me'n puc estar de dir el que diré ara abans de començar a parlar, i és dir-vos que feu tant de goig aquí sentats, fa tant de goig aquesta plaça plena de gent. Gràcies per venir, de veritat, I gràcies pel vostre interès en un tema com és el negoci de la sanitat. A mi em toca una mica la part de fer-vos 5 cèntims, ni mai millor dit, del tema aquest dels 20.000 euros, dels 5.000 euros de la nostra demanda. Com molts de vosaltres deveu saber, fa pocs dies es va celebrar un judici contra nosaltres, contra el Cafè amb Llet, per un vídeo que vam penjar a YouTube que es titula El major robatori de la història de Catalunya. La cosa és que un senyor que es diu Josep Maria Via i que és assessor de la Generalitat, assessor d'Artur Mas en matèria sanitària, considera que hem faltat al seu honor per haver-lo inclòs en aquest vídeo. Curiosament, en aquest senyor, nosaltres no l'acusem d'haver comès cap delicte. Nosaltres l'anomenem en aquest vídeo per haver escrit un article que va publicar en el diari El País. Aquest article deia el següent. He agafat uns petits trossos simbòlics perquè veieu per on va la cosa i perquè veieu com presumptament ell creu que hem atemptat al seu honor. No es bueno hablar de recortes obviando su causa, la pésima gestión pública de los últimos años. Clar, això és una afirmació curiosa si veiem que ve d'algú que ha fet negocis milionaris pagats amb diners públics de la sanitat. Però bé, seguim amb una altra frase que ell escriu. Se asocia la gestión empresarial a una artimaña para evitar el control público. Això em sembla que va una mica per tu. Seguim. La administración burocrática ahogada por la intervención previa y el control a posteriori no consigue mejores resultados que la gestión empresarial con autonomía y las auditorías practicadas por empresas independientes. Sí, senyor Via, ja sabem què vol dir empresas independientes. Una altra frase que escriu: los ajustes presupuestarios y una productividad óptima solo serán posibles con una autonomía de gestión. Esto requerirá modificaciones normativas. Modificacions normatives. Ja, senyor Via. Se li veu una mica plomero. Per anar tancant una mica el tema aquest del nostre judici, que tampoc és el que venim a parlar aquí, però per tancar-vos-el, us faré un breu apunt. El nostre
denunciant, el senyor Josep Maria Via, s'ha assegut durant molt temps al Consell d'Administració del Consorci Hospitalari de Catalunya. Per si no us sona, aquest consorci és el que portava la gestió de l'Hospital de Badalona quan Bagó va rebre 15 milions d'euros en contractes irregulars. Sabeu qui va fundar aquest consorci? Ho sabeu? Us imagineu? Ramon Bagó. Sabeu? Aquesta és fàcil, la segona. Aquesta segur que la contesteu, Vinga, va. Sabeu qui audita, quina empresa auditora audita els comptes d'aquest consorci? Molt bé. Un punt positiu per l'audiència. Molt bé. No tinc més preguntes, senyoria. Doncs sí, Faura Casas. Finalment, a veure, dir-vos el punt en què estem en el judici, estem esperant la resposta de la jutgessa, estem esperant que ens enviï la resposta, estem esperant si ens condemna o ens absol. Val a dir que la Fiscalia va creure bastant raonable que en comptes de que paguéssim una multa, si és el cas d'una condemna de 20.000 euros, ens la rebaixava 5.000. Deia que amb 5.000 ja n'hi havia prou. Això està per veure. El que sí que us puc dir és que siguin 5.000, 10.000, 20.000, els que siguin, aquest senyor Josep Maria Via, el que ens ha denunciat, no els vol per ell, Ell no se'ls vol pas quedar. Aquests diners els vol donar als hospitals de Blanes i de Calella. Sí, no els vol per ell. Com ha dit l'Albano, podríem estar hores i hores donant voltes al laberint sanitari, però potser el millor que podem fer ara mateix és sortir d'aquest laberint, és sortir d'aquest embolic i construir un sistema sanitari que en comptes de ser un laberint sigui un lloc net, obert i transparent, o sigui, el contrari del que tenim ara. Per això m'agradaria posar sobre la taula algunes línies d'acció. La primera mesura que haurien de fer hauria de ser la recentralització de la gestió de la sanitat. Si la Generalitat és la que paga la factura, que sigui la Generalitat la que mana. Com explicava l'Albano, també, prop de la meitat del pressupost sanitari es deriva a sistemes concertats. Si parlem en termes generals, com tant els agrada als nostres gestors, això genera un sobrecost sanitari enorme. Imagineu-vos cada hospital negociant per separat els contractes de serveis, de bugaderia, de restauració i de neteja, per exemple. No tindria més capacitat de negociació la Generalitat comprant tots els serveis alhora i a gran escala? Ningú podria dir que no. Fins i tot el sector concertat hi estaria d'acord, però no volen que ho faci la Generalitat, ho volen fer ells. I això és molt important tenir-ho en compte. Els defensors del model concertat demanen descentralitzar la gestió i permetre que cada hospital negociï directament la compra de serveis. Diuen que així es fomenta la competència entre empreses proveïdores, la qual cosa fa baixar costos. Però el que estan fent en realitat és crear monopolis privats. D'aquesta manera trobem que els que s'oposen, que els que estan en contra a una gestió centralitzada en mans de la Generalitat, el que en realitat estan fent és crear una gestió centralitzada en mans privades, fora del control públic. Imaginem-nos també, per exemple, que un partit polític proposa crear un sistema de cuines centralitzat, propietat de la Generalitat, amb diversos punts de producció i una bona xarxa de distribució, capaç de donar menjar a escoles públiques, a presons i a hospitals públics. Us imagineu què diria l'avantguàrdia d'aquest partit? Us imagineu què diria el propi senyor Via d'aquest partit? A mi em sembla, personalment, que la cosa més maca que diria és que això és un partit antic i comunista. Però bé, justament això és el que està fent el grup CERS
del nostre amic Ramon Bagó, que ja li deuen estar xiulant les orelles, però a base de bé. Amb una diferència ho fa el senyor Bagó. El benefici de centralitzar la producció, en comptes de ser un estalvi per la comunitat, és un guany per les seves butxaques, les butxaques d'en Bagó. Gràcies als contractes milionaris que rep, molts d'ells irregulars, com ja hem vist, el senyor Bagó ha construït un sistema de cuines enorme i actualment és un dels contractistes més grans de la Generalitat. Cada dia el grup CERS porta menjar a centenars d'escoles, presons i hospitals públics d'arreu de Catalunya. I quina diferència hi ha entre la cuina centralitzada i gestionada per la Generalitat que jo proposava i la cuina centralitzada del grup CERS? Doncs, evidentment, que al preu del menjar que fa el grup CERS hi hem d'afegir els guanys del senyor Bagó. Algú dirà, home, Marta, és just que s'emporti un benefici després d'arriscar els seus diners invertint, construint cuines. Doncs mireu, de risc, res. Risc és el que corre un empresari, un emprenedor, quan obre el seu negoci i no sap si tindrà clients o no. Però, esclar, el senyor Bagó, segons explica la revista El Triangle, construeix la seva empresa de càtering el 3 d'agost del 1991 i pocs mesos més tard ja li plouen contractes milionaris per donar de menjar a les presons de Quatre Camins, de Bat-ras i la Trinitat. Clar, si això és risc, a mi que m'ho expliquin. A la sanitat aquests mecanismes funcionen amb tot allò que és rendible a un hospital. La bugaderia, el servei de neteja, les analítiques, la radiologia i els informes, per exemple. El més impressionant és que al capdavant d'aquestes empreses és normal trobar antics gerents d'hospitals públics, directors del CatSalut, exconsellers de Sanitat i gent per l'estil. Per tot això, davant d'aquest panorama, jo crec que cal una recentralització de la sanitat sota un control públic. I quan dic sota un control públic, no vull dir només sota control polític, sinó sota control ciutadà. Un control, per exemple, que es podria instrumentar seguint el model de les AMPAs. Les AMPAs, parlant ara de les AMPAs, sabeu on els està costant més imposar el seu càtering al grup CERS? Doncs a les escoles on hi ha AMPAs, amb pares i mares forts i organitzats. Per dos motius. Primer, perquè la negociació sol ser directament amb els pares i amb les mares i no amb un despatx al Consell Comarcal. I segon, perquè mentre els presos no es poden queixar gaire de la qualitat del menjar que reben, les mares i pares organitzats no deixaran que els seus fills mengin qualsevol cosa. Això, companys i companyes, alguns ho anomenem poder popular. Poder popular. I aquest poder popular és el poder que cal construir. Perquè si ens posem a les mans dels nostres gestors amb els ulls tancats, ens quedarem cecs i, a més, menjarem fatal. Fatal. Però per acabar una mica amb tot això, voldria que quedi en un context electoral, també. No sé si sabeu que la convocatòria d'eleccions va aturar dues comissions d'investigació parlamentàries, la de les caixes i la de la sanitat. A la Comissió de Sanitat s'havia d'investigar l'informe Crespo, protagonitzat pel diputat convergent Xavier Crespo, la seva dona i altres alts càrrecs. L'informe, fet per la Sindicatura de Comptes, detalla com Crespo i els altres van provocar als hospitals de Blanes i Calella un forat de 2,4 milions d'euros. En aquesta comissió anul·lada per l'arribada de les eleccions, també s'havien d'investigar
els casos de Bagó a Badalona i els casos de Carles Manté i Josep Prat a Reus, on han deixat un forat de 211 milions d'euros. S'havia d'investigar també, i no s'investigarà, el cas de l'Hospital de Sant Pau, on diversos alts càrrecs portaven anys cobrant sense anar a treballar. Lamentablement, però, res de tot això s'investigarà. L'única possibilitat de reobrir aquesta comissió d'investigació és que el Parlament que surti de les eleccions del 25 de novembre voti a favor de tornar a posar-s'hi mans a l'obra, de tornar-hi a treballar. Per tant, i des d'un punt de vista personal, crec que votar a un partit que no es comprometi expressament a reobrir aquesta comissió és un atemptat contra la salut.